en Sergi em va explicar quins elements volia que hi sortissin representats i així, mirant una mica el treball que feia el GOP, vaig intentar posar una mica de tot, no? I al ser vertical m'ha donat joc el poder posar això, com diferents esglaons on hi hagués cosa de mar, cosa de terra, més social, més encara de carinyo pels animals o de manifestació, hi ha una mica de tot, de paisatge també surt, així que fauna, flora, una mica de tot. També una mica la lluita i tot el que ara ve sent, que jo no en tenia molta idea, el Roman, la meva parella, em va dir aquests són màquines que han lluitat un muntó i això, cercant una mica i mirant, doncs això, vaig construir així com una mica de línia del temps i també actual. Jo porto 3 anys aquí, quasi 4, va fer un muntó d'il·lusió perquè aquí costa, el tema dels murals costa, i quan em va trucar dic, hòstia, que guai, que he pensat. Al principi volíem posar una màquina, ha sigut més que res això, la part de la maquinària per fer servir, o en aquest cas al final ha sigut un andami. Però volíem posar la màquina, no pujava per aquí per la pujada i al final ha sigut andami, però tot bé, molt lleuger i el Roman que m'ha ajudat. Lo visual és superdirecte, no? I en lloc d'estar una mica el típic que està a totes les galeries o els museus, portar-ho al carrer i parlar sobre el territori, sobre la cultura del lloc, sobre, també pot ser coses potser també més socials o més reivindicatives, doncs crec que és molt bo i que ara per sort està com en auge, no?, en molts llocs, aquí encara no, però espero que sí, que en un futur n'hi hagi més, o jo encantada de saber.